Per tant, alguns elements els hem treballat. Hem treballat el tema del pla de residus, hem de trobar una solució sostenible pels residus de la ciutat. La teníem embastada, no hi ha hagut temps per acabar-ho de culminar, aquesta o una altra ha de ser imprescindible, per Girona estant i pel nostre voltant. Segon element clau, ho hem treballat al pla energètic, assegurar el que tothom diu i pocs fan, d'estalviar, de reduir i de trobar altres fonts energètiques clau. I tercer, un element clau per la ciutat, que ha estat culminar el que no s'ha fet, el pla de mobilitat. I en aquest sentit, poder l'experiència ens demostra que no hem d'anar a un pla, que hem d'anar a un pacte. Perquè un pla significa que des de dalt a baix vols crear un sistema que té tants anticossos que te l'acaba destruint o impossibilitant. Jo no crec que la regidora de mobilitat no hagi volgut fer el pla de mobilitat. Jo penso que les contradiccions no li han permès portar-lo endavant. Perquè per portar un pla de mobilitat que signifiqui canvi tindràs enormes resistències i per tant necessites amplis consensos, necessites aliances i aquestes han de ser amb una majoria de la societat que vegi de la ciutat que s'ha d'anar cap aquí. En aquests tres eixos jo penso que ens podem moure i podem treballar i podem anar a avançar i tirar endavant.